Pregonar la verema empordanesa a Figueres, que no té ni un sol cep viu en tot el terme, pot semblar una mica estrany. Però hi ha dues raons que ho justifiquen. Primer, és que no sempre ha estat així, ja que cap allà, el 1879, any de la filoxera, el terme de Figueres, al nord, per la banda de la Muntanyeta i la carretera de Llers, i a migdia, camí de Sant Pau de la Calçada, hi havia unes 780 vessanes de vinya i diversos cellers actius a la ciutat. En segon lloc, commemorar 30 anys de la mostra de vins empordanesos a la Rambla de Figueres bé mereix aquest reconeixement, ja que la ciutat i el seu ajuntament han demostrat la voluntat d'esdevenir centre d'una important comarca vinatera i han esmerçat molts recursos i esforços en promoure i donar a conèixer els vins de la comarca, avui famosos arreu, esforç que des del sector hem d'agrair sincerament. Ara més que mai, Figueres mereix amb tota propietat el títol de capital del vi de l'Empordà. En aquests 30 anys, la qualitat del vi empordanès ha millorat de forma espectacular. El nombre de cellers s'ha multiplicat. Propis i estranys han invertit en vinyes d'aquest tros de país. La projecció de l'Empordà com a zona productora de vins de gran qualitat és un fet avui irreversible. I com que a vegades les coses no són com aparenten o no aparenten el que són, val més no atribuir a res ni a ningú aquesta espectacular transformació. Anem, però, a parlar de la verema. Com deia Fages de Climent, temps era temps de les magnes collites quan no hi havia prous botes pel vi. A finals de setembre, al voltant del dia de Sant Miquel, a Trenc d'Alba, al cel empordanès apareix un estel que brilla més que els altres. És l'estel veremador i és la senyal del més enllà per a poder iniciar la recollida dels raïms. Aquesta mena de llegenda o superstició, si ho voleu així, neix en els temps en què el misteri del vi no es coneixia i a aquesta beguda se li atribuïa origen diví. Fins i tot, esperits ingenus i crèduls afirmaven que els raïms trepitjats abans que sortís aquell estel màgic donaven un vi verinós. Rondalles i llegendes al marge, a l'Empordà, el dia de Sant Miquel, que s'escau el 29 de setembre, era tradicionalment la data per començar la verema. És clar que això varia d'any en any, del temps que ha fet i de la gana dels senglars. En general, al país hi havia una certa tendència a collir massa aviat quan el raïm no era prou madur, pel temor que vingués una pedregada i s'ho endugués tot riera avall. Aquesta por era comprensible, ja que la verema, pel vinyater, resumeix l'esforç de tot l'any i és el resultat de la feina de conrear la vinya segons l'art de bon pagès. Avui, ni la lluïssor dels estels ni la bondat dels sants arcàngels tenen res a dir amb l'inici de la verema. Ni tampoc batlles i agutzils que des de torres emmerletades havien proclamat antigament els bans de verema que els vinyaters respectaven puntualment. Avui la collita dels raïms comença quan ho decideixen els enòlegs a la vista de les anàlisis del most, que determinen sucres, àcids, polifenols i altres secrets ocults dels raïms que, malgrat el seu nom enrevessat, calen per fer un bon vi. Ara, en ple agost, comença el moviment i ja ningú recorda l'anomenat temporal de les botes, que era la llevantada que, coincidint amb l'inici de la tardor, servia per estanyar botes i bocois ran mateix de la mar. La verema abans era manual, encara avui ho és en algunes vinyes, i per tant requeria molta gent. Les colles de veremadors, vinguts d'indrets diversos, eren freqüents a la comarca. Els caps de setmana, parents i amics vinguts de ciutat fan colla per ajudar a les tasques de la verema. Veïns i amics del mateix poble s'ajuden en una ancestral pràctica solidària, tornajornals, per la realització d'una tasca agrícola que menys que cap altra admet ajornament. A Roma eren les vendimiales fèrics, dies festius per fer la verema. I també ho recordava la divisa medieval de pau i treva per les tasques de tardor. Deien, la guerra pot esperar, la verema no. Molts empordanesos han anat a fer veremes al Rosselló i recorden aquella experiència laboral i viatgera. Encara podríem trobar algun vell vinyataire que ens expliqués, junt a les aventures de l'Emília Melilla, els records una mica pujats de to de les seves veremes al Rosselló, fins i tot a la Provença o a les ribes boiroses de la Dordonya.
No voldria caure en la mitificació del que és realment la Brema. No és un festival de sàtirs i nimfes riguent, dansant i espigolant dolços grams de raïm mentre sonen himnes dionisíacs. És una tasca dura que adoloreix l'esquena, fatiga les cames i escorxa les mans. Però, sens dubte, té encara un remot component lúdic, d'alegria, d'alleujament per la collita que no s'ha malmès. Collita que abans feien sobretot gent jove, propensa a la rialla i a la tabola, en les pauses de la feina i en acabar la jornada, quan els bramadors s'hostatjaven a casa del vinyataire. Molt del folklore de la Brema té el seu origen en els jocs, les cançons desimboltes, els balls i les corrandes que el jovent feia servir d'esbarjo a l'ombra de les figueres o cap al tard a les eres del Masos. Pregunteu a un vell bramador de l'Empordà què vol dir fer el mostatxo a una jove bramadora i veureu com es posa a riure. Recordem que la tragèdia, la dansa, neixen a la Grècia clàssica com a homenatge a Dionís, el jove déu del vi. Per això, en el costumari català és llarga la llista de festes i celebracions de final de Brema, reminiscència dels rituals antics de culte a la terra i a la fertilitat en acabar el cicle de la recol·lecció que s'inicia amb la sega. Encara les festes de la Brema d'avui no tenen altre origen, inclosos el primer raig de most, el pregó, el tast i les sardanes, primici, himne, libació i dansa. Actualment la Brema es sol fer amb la sofisticada màquina de bramar, generalment aprofitant la fresca de la nit. No hi ha ni colla, ni cançons, ni joventut fent cridòria, sinó remolcs d'acer inoxidable anant amunt i avall i maquinistes a preu fet enfilant les llargues tirades de ceps. La poètica del gasoil, menys lírica, ha substituït el carro, la semal, la silueta sòlida del matxo i la mula. Les bremes manuals també han perdut la seva forma tradicional. Els grups d'acollidors arriben a la vinya en automòbil. A l'hora de dinar retornen al poble i si han de parar la feina a mig matí es solen refrescar amb una litrona de cervesa. Res de canti, ni porró, ni res de xerricar la bota. Les darreres figueres que es troben al marge d'algunes vinyes han quedat solitàries. No aixopluguen ningú a l'hora xafagós d'haver dinat i això que la seva ombra és la més fresca i més flairosa que hi ha en la càlida tardor empordanesa. Fins i tot ningú cull les figues madures que es pensegen a l'arbre, tristes de la indiferència de la que són víctimes. La Brema, no obstant, en els pobles vinaters de l'Empordà encara manté el seu encant, un punt de festa i d'alegria. El ritme de vida canvia. La botiga i la fleca fan horaris distints a la resta de l'any. Es ven més pa, més coca i més botifarres. La fonda, generalment tranquil·la, es revifa. Es veu gent forastera, a voltes un pèl estrafolària, per places i cafès. Tot gira al vol del treball de la vinya, a l'anar i venir dels remolcs, a la llestesa dels collidors en omplir cubells. I si plou i ha de parar la feina només unes hores, els nervis són a flor de pell i el mal humor es nota en rostres i converses. I a la nit, quan tot reposa, una penetrant flaire de raïm madur, de most tot just acabat de prensar, de brisa fresca, puja des dels cellers estants i senyoreja els somnis dels vinyaters. És la premonició del vi novell que arriba, silenciosament, dalt del carre d'Oacus que va pintar un dia el figuerenc universal Salvador Dalí. Moltes gràcies i bona Brema.